Bé, i d'altra banda, l'Audiència Nacional ha ordenat l'escorcoll del domicili i despatx de l'advocat Gonzalo Boye, investigat per un presumpte cas de blanqueig de doblers provinents del narcotràfic. És un assumpte relacionat amb Sito Miñanco, que fins fa 2 setmanes era client seu. Boye és conegut també per ser l'advocat de l'expresident català Carles Puigdemont.